Hola, com esteu? En aquest vídeo us ensenyaré com actualitzar l'inventari que vam fer en l'anterior vídeo. La setmana passada vam generar l'inventari, però aquest inventari és dinàmic perquè tot es va gastant, anem comprant nou producte, etc. Llavors, l'automatització de la setmana passada, per què ens serviria? Ens serviria per fer una entrada d'un producte nou dintre del nostre magatzem. Però un cop ja tenim aquest producte en el magatzem i el que volem és actualitzar la quantitat de la qual disposem dintre del laboratori, què haurem de fer? Haurem d'actualitzar l'inventari en funció de si entra nou producte o si ens surt producte que per qualsevol cosa ha sigut malmès o l'hem gastat. Llavors, primer de tot, comparteixo pantalla del que vam fer la setmana passada, que a partir del nom d'un producte i la quantitat ens va generar tota la resta d'informacions, que era el compost principal, la fórmula química, la ubicació, els pictogrames, la paraula d'advertiment, les frases H, les frases P i el tractament de residus. I això ho vam fer per diversos productes, però al final ens vam quedar amb un inventari que teníem el metanol, l'èter dietílic i el metanol un altre cop, perquè fent proves ho vam fer dues vegades. Ara què farem? Doncs generarem una automatització que a partir de nosaltres omplir una línia d'Excel on diem quin producte s'ha gastat o quin producte ha arribat, se'ns actualitzi la quantitat de producte que tenim en l'inventari. Per tant, primer de tot hem de tenir en compte que haurem de tenir 3 inventaris, que haurem de tenir 3 Google Sheets, que serà l'inventari manual, el que nosaltres generem i vam veure la setmana passada, que a partir d'aquesta informació ens generava la nostra automatització tota la resta d'informació. Aquest seria l'inventari generat i després tindríem les entrades i les sortides. Llavors jo aquí he estat fent moltes proves, però ara en el nostre inventari final només tenim 3 productes, llavors nosaltres jugarem amb aquests 3 productes. Aquesta automatització tindrà 7 blocs diferents. Per tant, és una mica més complexa que l'anterior, però ja veureu que és molt guai. El primer pas de tots serà escriure el producte que se'ns ha gastat o que ha arribat al magatzem. Jo no ho escriurem en el nostre Excel d'entrades i sortides. Jo, en el meu cas, escriuré metanol i han arribat 250 mil·lilitres de metanol. Aquí, en comptes de metanol, el nostre producte real seria metanol 90% o etanol 96%. Però com el propòsit d'aquest vídeo és l'automatització en si i no res més tècnic, més de química, doncs nosaltres ho deixem d'aquesta manera. Un cop escrivim metanol en el nostre inventari, per què? Perquè han arribat 250 mil·lilitres d'etanol, el que haurem de fer és construirem un bloc que es diu Watch New Rows. Què farà aquest bloc? Aquest bloc llegirà que nosaltres hem afegit una línia nova dintre del nostre Excel d'inventari. Aquí ja ho tinc preparat i està entrades i sortides en el Sheet In. Ja està connectat amb el meu Drive. Li dic que faci un resultat per cadascuna de les vegades que li donem el run, perquè no tindria sentit fer-ho d'una altra manera, i la resta de valors els deixem per defecte. Llavors, què farà aquest bloc? Anirà aquí, llegirà metanol 250, passarà aquesta informació al proper bloc. Quin serà el proper bloc? Aquest bloc és un bloc de no confio en tu. Per què? Perquè
nosaltres, a l'hora d'introduir una entrada o una sortida dintre del nostre inventari, ens podem equivocar en la manera com entrem el nom, o en comptes d'etanol hem posat alcohol etílic. Hi ha mil coses que poden fer que el nom que nosaltres hem introduït i el nom registrat a l'inventari no coincideixi al 100%. Per tant, afegim un bloc d'OpenAI que es diu Create a Completion. I això què és? Doncs a partir d'un prompt ens donarà un resultat. És com si nosaltres parléssim amb ChatGPT. I llavors, aquí a rol li direm a System perquè no tenim cap assistent que ens faci aquesta funció, i el que li direm és troba tots els noms possibles per a aquest producte, i li posem el producte de la fila de la columna A de l'inventari d'entrades, que serà columna A, inventari. Li dic que és un compost químic o element i per tant has de mirar el nom a la semàntica de la química. Fes una llista de tots els possibles noms, tant en anglès com en català. La resposta estarà en format text i aquí he posat 200, que és el que estava per defecte. Temperatura 0,1, per què? Perquè la temperatura 0,1 vol dir que no volem que sigui gaire creatiu, vale? I amb això ja ha llegit les línies, ha transformat aquest text a una nova informació, que serà tots els possibles noms d'aquell producte que nosaltres hem introduït. I què farà ara? Ara farem un pas intermig per poder mirar si tenim aquest producte dintre del nostre inventari. I quin serà aquest pas intermig? Serà el bloc d'OpenAI de Transform Text to Structured Data. I com ho farem? Doncs el que li direm és que ens faci una llista de tots els possibles noms. Abans en format text, ara ens ho passarà a informació estructurada. I ens donarà un desplegable que serà tots els possibles noms del producte químic. El paràmetre, per tant, es diu names. I la description és tots els noms, list of the different possible names of the product. I en format d'array, que array és això, una llista, i el tipus d'input és text. The parameter is required? Yes, of course. Per tant, ara fem una object definition perquè quedi més clar, i llavors posem el nom de l'objecte serà el nom del producte que nosaltres hem introduït. Description de l'objecte és chemical compound name i el paràmetre serà names. Description list of names i data type array. És una mica repetir el que hem posat en l'anterior part d'aquest bloc. I li donem a OK. Llavors, aquí què ens haurà fet? Doncs ens haurà generat una llista de tots els possibles noms. I ara, amb tot això, anem al quart bloc. I en el quart bloc el que fem és buscar totes les files de l'inventari. Diem si producte A existeix, és a dir, si aquesta columna està plena, passa la informació de la fila al següent bloc. I llavors aquí existeix i ha passat aquests 3 bundles, que un bundle és un conjunt d'informació, ha passat els 3 bundles al següent bloc. Per què 3 bundles? Perquè tenim 3 files. I llavors què farem? La passarem pel funnel. La passarem per un embut que el que fa és, si a la columna de producte hi ha algun d'aquests noms, deixes passar aquest producte al següent bloc. Per tant, aquí ens agafa tot, en el bloc de Search Rows
agafa totes les línies de l'inventari que existeixen i en l'embut deixarem passar només aquelles on posa, en aquest cas, metanol. Després del funnel només passaran les línies on posa metanol. I en el proper bloc, que serà el bloc número 5, bloc de tools, i creem dues variables. La primera variable serà quantitat inventari i l'altra serà quantitat introduïda, OC. Aquí l'únic que he fet és crear dues variables. I ara, en el sisè bloc, què farem? Update a row. És a dir, de l'inventari que nosaltres teníem, i li diem que el row number que actualitzarem serà el row number d'aquella fila on ha trobat el metanol. Per tant, li diem row number, que serà la row número 2. Ja tindríem l'automatització més genèrica feta. Ara tenim 500 mil·lilitres i 1.000 mil·lilitres. Anem a donar-li a run un altre cop. I ara ha sumat 250 aquí i 250 aquí. Per què? Perquè ho tenim repetit. Bueno, si només tinguéssim una vegada metanol, doncs ens hagués sumat 250 només en la fila on sortia el metanol. I ara el millor de tot és que hi ha un setè bloc, que és molt important també, que és per informar al responsable del laboratori de que hi ha hagut una entrada o una sortida en el laboratori. Vale? I què hem afegit? Hem afegit un bloc de correu electrònic que jo l'he connectat al meu compte de la feina, perquè amb el meu compte personal era més difícil de fer-ho. Hi ha vídeos que t'ensenyen com fer-ho, però amb el vostre compte de la feina és més fàcil, perquè ja està formatejat perquè pugui fer aquest tipus d'operacions. I li dic, bueno, el connecto al meu compte de la feina i li dic que m'ho envia en aquest correu i li dic que envia un correu que l'assumpte sigui modificació de producte a l'inventari i que envia un missatge que digui: hola, coordinador, s'ha afegit aquesta quantitat de producte, ara segons l'inventari tens aquesta quantitat a sheet, que sheet és el número de la sheet, que en aquest cas és reactius, seria el magatzem de reactius. I si ara vaig al meu correu electrònic, què trobaré? Això és tot jo fent proves. Hola, coordinador, s'han afegit 250 unitats de metanol, ara segons l'inventari queden 1.000 a reactius. Salutacions, el teu assistent automàtic. I ja està, i no hem d'enviar un correu al coordinador, que s'enviï directament. Per què tanta feina? I ja està. Doncs ara, fent una mica de repàs, què tenim? Tenim un Google Sheets on nosaltres afegim el producte que entra i la quantitat que entra. Després, busquem tots els possibles noms d'aquell producte perquè els busqui a l'inventari. Però abans d'això, el que haurem de fer és crear-nos una llista d'aquests noms per tenir la informació ordenada, programada tal com a ell li agrada. Després buscarem totes les files del nostre inventari i tindrem un filtre que ens deixa passar només aquelles files on apareix el producte. És a dir, només ens deixarà passar la fila de metanol. Un cop passa la fila de metanol, es creen dues variables. La variable de quantitat introduïda i la variable de quantitat que tenim en l'inventari. I després hi ha l'últim bloc que el que faria serà actualitzar
la quantitat de producte amb la quantitat introduïda. I per últim, el que farem serà enviar un correu al nostre coordinador conforme s'ha actualitzat. Que és una passada. Vale? Com podem veure, la integració d'eines d'intel·ligència artificial amb eines tradicionals com Google Sheets dintre d'una interface que ens permet integrar-les és una passada. Vale? A més, té un preu supereconòmic, perquè l'única despesa que estem tenint ara mateix utilitzant Make és l'utilització de la API, que és aquesta comunicació de ChatGPT amb Make, en aquest cas. Però una API podria ser per connectar-ho amb altres plataformes. Però en aquest cas la API és per connectar ChatGPT a Make. I ja veurem que hi ha infinitat de més possibilitats. O sigui, els vídeos que porto per les properes setmanes són una puta passada. Així que m'has de seguir, vale? O sigui, segueix-me, dona-li like i continua el loro perquè es venen coses molt guais. Vinga, adeu!